cita primaveral obligada per als músics valencians. En el Palau de la Música no cabia una agulla de cap des de les primeres hores del matí. Nervis i molta expectació davant d'un nou desafiament musical organitzat per la Diputació de València. Com diuen els experts, el Certamen Provincial de Bandes de Música de la província de València, en la seva 36a edició, va tornar a ser la viva expressió de la terra de major tradició musical del món. €180.400 s'han destinat per a l'organització d'esta trobada, que reuneix els millors músics agrupats en orquestres, bandes i societats musicals, vinguts de tota la província. Tener la oportunidad de preparar la participación en el certamen es un acicate, ¿no? un elemento de motivación. Tener en cuenta que nosotros, sobre todo el programa de ayuda, se hace fundamentalmente por una labor, ¿no? Una labor que a lo mejor no brilla tanto como la oportunidad que nos da de poder escuchar la interpretación de cada una de sus obras, pero es todo lo que está relacionado con la aproximación al mundo de la música, la formación en cada uno de los municipios a través de su escuela de educandos, ¿no? ...14 agrupacions musicals que van tocar obres lliures... ...a ritme de pasdobles, sinfonies, suites, serenates, adagios... ...o bandes sonores de pel·lícules tan conegudes... ...com la Guerra de les Galàxies. Els resultats molt ajustats. En la secció primera, en la que van concursar bandes d'un mínim de 85 músics, primer premi i menció d'honor per a la Societat Musical La Primitiva de Rafael Buñol, un altre primer premi per a Santa Cecília de Xelva i un segon premi per a la Unió Musical Genovense de Genovés. Yo creo que los vencedores son todos, ¿no? Porque han hecho un esfuerzo sus músicos, sus directores, sus directivos, todos hacen un esfuerzo por llegar lo mejor preparados posibles a un concurso. Lamentablemente en un concurso siempre tiene que haber una banda pues, o alguien que gane. En la segunda sección, en la que la cantidad máxima de integrantes es de 65 músicos, mención de honor y primer premio per a l'Agrupació Musical Artística de Carlet. En la tercera secció, en 45 places, la Societat Musical Santa Cecília de Fortaleny es va fer en la menció d'honor i un primer premi. I en la quarta secció, on participen aquelles bandes en una quantitat de músics que no superen les 40 places i que no sigui inferior a 35, primer premi i menció d'honor per a la Unió Musical d'Higueruelas. Ha sigut un cap de setmana intens per als nostres músics, que han demostrat, una i més en el Palau, que en música, als nostres pobles, ningú es guanya.